posar-nos en una miqueta de context, el món neix d'unes necessitats molt concretes, no? Jo crec que totes aquí som conscients que ens trobem en un context d'emergència climàtica i podríem dir que estem encaminades cap a una transició energètica, no? Però creiem, des de les entitats, que un canvi cap a un futur renovable no vol dir que automàticament aquest canvi sigui democràtic, ni just, ni tan sols veritablement transformador, no? I doncs podríem caure amb aquesta tentació de voler assolir un model 100% renovable, independentment dels efectes que això pugui generar a altres comunitats o a altres ecosistemes. Per tant, arrel d'aquest context, creiem que les comunitats energètiques tenen un paper molt i molt important perquè la transició energètica sigui realment un canvi de model i no només un canvi tecnològic, no? Doncs, el fet que aquest projecte sigui un treball obert i col·laboratiu ho veiem com algo indispensable per involucrar diferents actors, no?, dins l'economia solidària. En aquest procés, pretenem interpel·lar totes aquelles entitats que tenen alguna cosa a dir en matèria d'energia, no? Trencar aquest mur que veiem que només les enginyeries o consultories tenen alguna cosa a dir en matèria d'energia. Volem obrir-ho a tota l'economia social i solidària, no? Creiem que moltes altres entitats tenen molt a dir i, sobretot, molt i molt a portar al nou model energètic. I, doncs, fent aquesta crida i a les entitats de l'economia social i solidària i a les xarxes de l'economia solidària, també volem començar a posar en valor tota la feina que fem, no?, des d'aquestes entitats i, sobretot, el potencial transformador que podem aportar amb aquest tipus d'iniciatives. A hores d'ara, jo crec que ens podríem aventurar a dir que les comunitats energètiques seran un nou agent del mercat, però, clar, és el moment, i creiem que és el moment, de fer-nos un forat real, no?, i que aquestes iniciatives no es quedin en uns intents o tampoc es quedin en mans del conegut oligopoli i que, bueno, es facin servir per uns fins no gaire concrets. També creiem que és hora de fer un canvi d'escala, no? Totes som conscients que hi ha moltes guies treballades, que hi ha molt material en comunitats energètiques, que s'ha teoritzat molt també sobre comunitats energètiques i què han de ser i des de quina perspectiva, des de la sobirania energètica, no? I creiem que cal començar a implementar-les, no? Per començar a veure també quines barreres tenim, quines limitacions, quins impediments ens trobem, no?, tant a nivell tècnic, jurídic, a nivell comunitari, a tots els nivells, no? Doncs el Monte, en concret, és un projecte amb, bueno, té diferents objectius. I el primer, com hem comentat, és enfortir l'economia social i solidària. I això és important, es pretén fer dotant-la d'una eina, que en aquest cas concret és un model de negoci obert, i la idea de fons és que si una entitat s'està preguntant la viabilitat d'impulsar o crear comunitats energètiques, faci servir el Monce i que doncs el Monce li doni totes les eines necessàries per fer-ho, no? Com hem dit, a nivell tècnic, com a nivell comercial, com a nivell de comunicació, a nivell de mediació, gestió de conflictes, jurídic, però pretenem que sigui una eina molt transversal, no? Que no es quedi només amb els tecnicismes de la fotovoltaica. Creiem que hi ha actualment molts impediments i que des de l'economia social i solidària els podem adreçar, no? Fent una mica de lobby, no?, que diríem. Doncs el segon objectiu que també hem passat per sobre seria fer una incidència real sobre el model energètic, no?, per així caminar cap a aquesta transició energètica justa, no?, que estem intentant impulsar. L'últim objectiu, segurament el més important, és començar a posar la ciutadania al centre, però de debò. O sigui, això sona molt idíl·lic, però creiem realment que les comunitats energètiques, ens ho creiem de veritat, poden ajudar a trencar aquest mur que ens trobem al món energètic, aquests tecnicismes, i fer front de veritat a un model oligopolístic i extractivista, no? Volem crear aquest vincle entre energia i ciutadania. Doncs ara la meva companya Maria us presentarà les fases del projecte. Hola, bon dia a tothom. Doncs, vale, com ara comentava el Paco, passem a veure una mica les fases que s'han projectat per implementar aquest projecte Monce. La primera, que seria la que comencem avui, s'allargarà durant 3 sessions més, és la fase de cocreació, en la que es planteja, doncs, elaborar un model de negoci preliminar, que avui, doncs, plantejarem unes línies, farem una petita proposta. Després, aquí també volem conèixer quins coneixements i quins perfils o quines aportacions podeu fer des de les diferents entitats de l'economia social i solidària i engegar, doncs, un procés participatiu que ens ajudi a definir, a crear i a validar
aquest model de negoci. Vale? Després, a la fase 2, que seria la fase d'enxarxament, seria aquella fase on establiríem uns acords entre les diferents entitats, uns acords de col·laboració per acabar fent realitat aquest projecte. Vale? En aquesta part també entraria també, doncs, un procés de difusió, de difusió d'informació cap a la ciutadania i diferents perfils que puguin estar interessats en participar o fer ús d'aquest projecte. Després aniria a la fase 3. Fase 3, que seria la fase pilot, que seria aquella fase una mica d'aterrar la proposta. No? Seria, en aquesta part trobaríem, doncs, d'una banda, la formació, aquells grups implicats en dur a terme aquest model, i d'altra banda, doncs, voldríem posar a prova el model plantejat, validar totes aquelles eines que s'han contemplat per dur a terme aquest projecte, i especialment a l'àrea de comunicació, com ara comentava el Paco, no? Que aquestes barreres que apareixen moltes vegades en aquest àmbit on es dona, doncs, pes a l'aspecte més tècnic, doncs, incloure també la ciutadania i fer arribar tota aquesta informació. D'acord? Si la vostra entitat està interessada en aquest projecte, després al final de la presentació tindreu el nostre contacte de les associacions que formem part d'aquest projecte. Vale? Finalment, la fase 4, que seria la fase d'explotació, aquí avaluaríem els resultats de la fase anterior, de la fase pilot, i a través d'això, doncs, desenvoluparíem un pla de negoci definitiu, no? Amb la intenció d'implementar-lo i de fer-lo real. I d'altra banda, doncs, presentar aquests resultats i fer difusió de tot el que s'ha fet fins llavors. Llavors, la idea de tot aquest procés és fer realitat aquest projecte, no? De portar-lo a terme i de creure'ns-ho. Sí? Llavors, ara la Irene passarà a explicar una miqueta més el que és el model de negoci. Merci. Hola, bon dia a tothom. Doncs aquí començarem a definir el model de negoci i ens trobem amb un punt de partida. Partim de que actualment hi ha una aposta política per les comunitats energètiques locals. S'han definit diverses tipologies, hi ha noves regulacions, algunes pendents de transposar a nivell estatal, i també s'està fomentant amb finançament l'execució d'aquests projectes. També estem en un escenari de transició energètica. Com ja totes sabem, hi ha una necessitat de canvi del model actual cap a un que sigui més sostenible, just i democràtic. I després també ens trobem en un punt de descentralització de la producció d'energia. Cada vegada està més estès l'autoconsum, que és un model, pues, més conscient i responsable. Ara passarem a el següent punt, que són les oportunitats de negoci que hem detectat. Com deien, hi ha un interès creixent de la ciutadania en l'autoconsum, motivat per diverses causes, no sols l'estalvi econòmic, sinó també l'energètic, hi ha una preocupació ambiental, i ens trobem que a la gent també li agrada produir la seva pròpia energia, ser més sobirana de la seva energia. També ens trobem que hi ha uns incentius fiscals per part dels ajuntaments en diferents impostos, com l'IBI o l'IAE, i de tant en tant les administracions també van donant ajuts. Per altra banda, tenim que els equips cada vegada són més barats, és a dir, conforme la tecnologia avança, doncs cada vegada surt més a compte tenir una instal·lació. I per últim, doncs, estem en una zona privilegiada, com tots sabem, aquí hi ha molt bon clima, i també hi ha molta superfície disponible als teulats, per la qual cosa podem produir molta energia. Aleshores, en què consisteix el model de negoci? Nosaltres el que volem fer és una eina que sigui d'utilitat per les entitats, per així poder donar un servei d'acompanyament a la ciutadania que estigui interessada en desenvolupar una comunitat energètica. Aquest servei, aquest acompanyament, aniria des de la gestació de la comunitat fins al final, o sigui, fins al seguiment i manteniment.
com ja havíem dit, té una perspectiva molt àmplia i contempla les vessants ambiental, social, tècnica, de gestió, de difusió, etc. I volem que sigui un model compartit per totes les entitats de l'energia social i solidària, per visibilitzar el treball en xarxa. Ara, sabent tot això, a qui va adreçat el model de negoci? Pues, per una banda, a la ciutadania organitzada, associacions, comunitats, grups de veïns, potser també equipaments municipals, i també a les entitats d'ESS com a implementadores del pla de negoci. Aleshores, què necessitaríem per desenvolupar aquest pla de negoci? Primer, faríem un estudi de viabilitat i elaboració del projecte. També necessitem saber quines eines necessitem per a mediar inicialment i assessorar a les persones interessades. Hem de donar també un suport tècnic i jurídic. Després ve la part més tècnica, que seria la instal·lació i la posada en servei. I ja per últim, una gestió, suport i un manteniment de la comunitat. Vale, les següents diapositives tenim els passos de desenvolupament d'una comunitat energètica, el que dèiem abans, però una mica més definit. Per l'estudi de viabilitat i elaboració del projecte necessitem una sèrie de coses i necessitem saber com trobar-les, quines eines necessitem per a fer un informe energètic, la proposta, un pressupost, un estudi d'amortització. Després passem a la fase de mediació i assessorament, que és una de les més complexes perquè és quan entra en joc la gent, quan realment la gent pot donar la seva opinió, pot decidir, pot involucrar-se. I nosaltres, com a entitats que donem suport, pues, hem de convocar i assistir a les reunions, explicar ben bé què som una comunitat energètica, posar en valor l'autoproducció i assessorar-los ja en temes més jurídics, legals. I també necessitaríem eines de mediació i resolució de conflictes, perquè sempre hi ha alguns veïns que estan molt a favor i altres que, per desgràcia, estan molt en contra. I també per als que estiguin més motivats, la creació d'un grup veïnal impulsor. O sigui, què necessitem per a quins rols tenen en aquest grup els veïns. Després, el següent pas ja seria la instal·lació i posada en servei, que també és la part més tècnica. Això passa per elaborar una proposta definitiva, gestionar la llicència d'obres, executar l'obra. I aquí també és important que saber arribar als veïns per a la signatura de l'acord de repartició de l'energia. És a dir, que tots estiguin d'acord i demés. I durant aquesta fase també necessitem eines per assessorar energèticament a la comunitat. I ja per últim tenim la gestió, suport i servei de manteniment. Aquí hem de saber com realitzar un bon seguiment del funcionament de la instal·lació del manteniment i com donar suport a la comunitat per a que puguin gestionar ells mateixos la seva energia. El pla de negoci també comptarà amb un pla de comunicació que durà a terme en la fase 3 del projecte Monce i consistirà en posar a prova unes eines de difusió per poder veure quina és la millor manera d'arribar als diferents actors implicats. I aquí tenim una de les coses més interessants de la sessió d'avui. Per donar aquest servei d'acompanyament a les comunitats energètiques necessitem diversos perfils de les diferents entitats que avui es trobeu aquí. Aleshores, a nivell d'organització i gestió necessitem equips amb experiència tècnica, amb experiència en mediació, com podria ser gestió comunitària o resolució de conflictes. A nivell de difusió, necessitem una figura comercial i després també advocats per a assessorament jurídic. I per altra banda, en la vessant més econòmica i financera, ens agradaria comptar amb entitats que tinguessin experiència en projectes col·laboratius, també amb entitats de banca ètica, cooperatives de crèdit, per a poder donar eines de finançament a les comunitats
i també experiència en la recerca i sol·licitud de fons a tots els nivells per a poder accedir als diferents ajuts que ofereixen les administracions des d'Europa fins a nivell local. I aquí us hem deixat un parell de casos d'èxit. Aquí a la ciutat de Barcelona, que és la cooperativa de producció energètica M128, que es troba al carrer Maresme i està promoguda per la cooperativa Sagrat Cor de Jesús amb el suport de Copgeni i la comunitat de propietaris de Consell de Centres 4-3, que es tracta d'una instal·lació d'autoconsum compartit. I a l'altra banda tenim els potencials entrebancs que ens podem trobar a l'hora de desenvolupar les eines per a portar a terme el pla de negoci. Sabem per l'experiència que tenim que és difícil involucrar a tota una comunitat i aconseguir el consens de veïns. Aleshores, és molt important incidir en quines eines necessitarem per aconseguir això. Després, a nivell tècnic, bueno, la legalització a vegades pot ser complexa i també una cosa que ens importa molt és poder escalar aquest model de negoci, que per això farem una fase pilot, com ha comentat la Maria. Vale. Genial, mil gràcies, Irene. Jo crec que ja ens hem fet una idea de, no, del projecte o els objectius del projecte i com ho volem plasmar. Però per nosaltres el més important, no, això es troba dintre una convocatòria de subvencions per enfortir l'economia social i solidària. No? No volem crear una altra guia o un model de negoci que al final sigui tot xulo de 100 pàgines a les nostres oficines. No? I llavors per això us hem fet la crida avui, no, per involucrar-vos, per demanar-vos la vostra opinió, què voleu, què necessiten les vostres entitats, no? Si voleu implementar comunitats energètiques, quines són les limitacions que us esteu trobant. No? I doncs ara passarem en la fase de cocreació, val? Al chat trobareu el link de la plataforma que farem servir, val? Que és el Mural, i bàsicament treballarem amb això. Anem obrint, val? Anem obrint la plataforma. Si alguna no ho té, que escrigui pel chat si s'ha afegit més tard, perquè el chat del Zoom ho va borrant. Deixaré de compartir. Maria ho acaba d'enviar. No, no cal que us registreu ni res per entrar al Mural, val? Val, deixo un minutet perquè anem entrant totes, que de moment veig poca gent a dins. Sí, jo no veig el link, aquí al xat. No? Vale, el tornem a enviar. Perdoneu. Ara sí que l'hauríeu de veure. Ja, n'hem enviat 3 persones alhora. Link. Aneu entrant al Mural. La idea ara és que us identifiqueu com una entitat o de l'economia social i solidària o administració pública, que hem vist que teníem també bastanta gent involucrada, o que no sou de l'economia social i solidària però sí que voleu formar part de comunitats energètiques o moviments socials o altres. Si sou veniu a nivell particular, doncs estupendo. Val? Doncs cada tipologia o cada... Ui, aquí hi ha algú fent un quadre molt gran. Cada tipologia... Un segon. Val, ara. Vaig a bloquejar això. Cada tipologia té un color, val? Doncs ara la idea és treballar uns minuts amb aquest Mural. Val? Veieu que hi ha diferents preguntes i doncs treballarem amb això. Us donem uns minuts perquè feu les vostres aportacions i fem una mica de repàs. Sí? Per escriure, l'únic que heu de fer és clicar sobre els post-it perquè no hagi fet servir la plataforma i allà escriviu.
Doncs, quins aspectes del projecte consideres més rellevants? Depèn de l'entitat que sigueu. Doncs, intenteu no moure els continguts. Ara els bloquejo, perdoneu. La gent ja es comença a animar. Si alguna persona té problemes per entrar, també ens pot escriure per privat i així resolem els possibles inconvenientes del directe. Bueno, veiem que ja van sortint bastantes idees, eh? Molt bé. I veiem diverses cosetes aquí amb Albert. Enginyeria o estudi tècnic, alguna està posant facilitat a la creació i tramitació. Sí. Mediació amb les veïnes, des de pública, la part de mediació, molt complicada i tan important. Sí, lo de la creació i tramitació és el que dèiem també, que quan es tracta de diversos consumidors associats a un punt de consum, ens ho posen difícil. També amb el projecte, el que volem fer, que veig que ho esteu escrivint, és aquesta transversalitat, no ho hem comentat, però per veure quins perfils professionals necessitem realment per implementar comunitats energètiques, no? Necessitem gestores comunitàries o necessitem més enginyeres? Qui en sabe, no? Bueno, aquí tenim la resposta ja, però aquí deixo la pregunta a l'aire. Llavors, com formarem aquestes gestores comunitàries, bueno, com es pot enfortir l'economia solidària també omplint aquest nínxol, no? No sé si, ara no recordo si ho hem comentat a l'exposició, però en aquest sentit de mediació és molt important la figura de l'administrador de finques. Quan es tracta d'una comunitat de veïns, sol tenir molt més èxit quan aquesta persona que ja coneix els veïns pot mediar entre qui farà la instal·lació o qui desenvoluparà el projecte de la comunitat energètica i els veïns. Al final tenen certa experiència, no? Amb el veïnat. En el pla de comunicació la idea és veure que funciona. O sigui, com podem arribar a aquesta ciutadania, com podem empoderar aquesta ciutadania? És per l'administració de finques o és a través d'equipaments públics, centres cívics, és a través de xarxes veïnals? Bueno, és a través de les diferents entitats, que és el que funciona, no? Això és el que volem veure amb el model de negoci, no? Posar-ho a prova. Posar diferents escenaris i posar-los a prova a la fase pilot. Clar, aquí estic veient també que no hi ha un post-it però que diu no queda clar el tipus d'eina. Això és una mica que també tractem de definir en aquesta sessió. Cadascú des de la seva experiència que pugui dir quines eines li funcionen millor. I també quines eines els hi falten, no? Ha sortit molt tema de mediació. No està sortint molts temes tècnics, no? Bueno, tècnics, jo crec que els únics que ens trobem són barreres, no? Limitacions. Jo crec que a hores d'ara el tema tècnic el tenim per la mà, no? Ja, a nivell de, per exemple, autoconsum compartit o auditories o...
sortint moltes cosetes que hem anat tocant, no? Trencar amb un model centralitzador, no? Una distribució descentralitzada, importantíssima, com deia la Irene, arrelar-lo al territori, més arrelat que una comunitat energètica, difícil. Anem llegint ja també mancances en el projecte, model de negoci, superimportants. Per això fem aquesta sessió, no? Per escoltar la vostra. Segur que està molt adreçat a comunitat de veïns, veïnat, o també penseu en barris, pobles, ciutats. Bueno, en principi no està només centrat en comunitat de veïns, però sí que focalitzarem bastant, no? per la facilitat d'entrar a aquestes comunitats. Sobretot també les comunitats energètiques és un terme molt ampli, hi ha moltes tipologies, no? I també ens centrem en l'autoconsum compartit, creiem que és com la manera d'entrar en aquestes comunitats, no? De fer incidència. I després ja podem parlar d'auditories o d'altres serveis que pot implementar la comunitat energètica. La creació de comunitat mediació no és només gestionar conflictes, sí, totalment d'acord, moltes més coses. Possibles tecnologies d'implementació sobre regulació, blockchain, obrir-ho a altres tecnologies. Aquí hi ha un que és el post-it estrella, no? L'enteniment dels agents energètics, no? Distribuïdores, comercialitzadors amb la ciutadania, no? Com crear aquest vincle? Bé, doncs a vegades les comunitats energètiques el que pretenen és també trencar una miqueta aquest vincle, no? I esdevenir més d'un actor. Però no podem negar que hi ha un pont que s'ha de crear amb la distribuïdora i que actualment no existeix. Per no existir no s'està ni pensant de crear. Doncs, bé, mirarem a veure com des del nostre projecte podem adreçar aquesta problemàtica. Sí, respecte a lo de la creació de comunitat, de que mediació no és només gestionar conflictes, jo crec que aquí també és important el que comentàvem de la figura del grup impulsor o grup promotor, no? Algú que ja... És a dir, un grup de gent que ja formi part de la comunitat i pugui mediar també amb l'altre veïnat. M'acaba de venir al cap aquesta polèmica que ha hagut últimament també sobre els camps fotovoltaics que volien implementar no sé on i la gent no volia, no? Enmig del camp, no sé si ho recordeu. Crec que va ser la setmana passada. Que la gent és com que deia sí a les renovables però no a prou de... Bueno, sobretot... Sobretot no en megacamps, no? No en megacamps fotovoltaics. Bé, les comunitats energètiques, òbviament, aquest impacte al territori el minimitzen tant com es pot, no? Exacte, és tot l'oposat. És la producció en el punt de consum. I sobretot també en mans de la ciutadania, no? Realment en mans de la ciutadania. Hi ha un post-it també... que parla si ens centrem en ciutats o territori en general,
ens centrem en territori, no només en ciutats. Entenem també que hi ha iniciatives que s'estan creant, com per exemple Saldes, que hi ha molta problemàtica, no? Perquè no es té en compte la regulació, tot aquest aspecte rural, no? Està molt centrat a les metròpolis, aquests 500 metres, l'aspecte rural no té cap tipus de sentit. Però també intentarem incidir en això i fer altres modalitats de comunitats energètiques, no? A part d'autoconsum compartit. Sí, també seria molt interessant això que està escrit aquí, d'intercooperació amb comunitats energètiques properes o amb qui intercooperar. És a dir, si seguim treballant en aquesta línia es podrien crear també això, xarxes de comunitats energètiques, compartir, no, les experiències de com la comunitat cuida la seva energia. Sobretot molt important a la part de baix que poseu quins reptes o quines limitacions us trobeu, no? També com a entitat a l'hora d'implementar comunitats energètiques o general a la figura de comunitats energètiques, quines limitacions els hi veieu, no? Com a mode de resum, jo crec que la primera part està sortint molt el tema de mediació, no? Que sigui una eina també a nivell pedagògic. Hi ha molts problemes a nivell d'assessorament jurídic, no? Per tant, cal fer incidència, tot això, no? Donar un suport real, tenir les eines necessàries, tenir coneixement de la normativa, tant a nivell europeu com a nivell local, no? Hi ha molta problemàtica. A nivell municipal també, conèixer la normativa, cessió d'espais públics. I les mancances que heu identificat, hi ha moltes de caràcter molt tècnic, no? A nivell de la distància aquesta que tenim d'autoconsum compartit o de coeficients o d'involucrar altres tipus d'energies, no? Entenc que també us referiu a altres tipologies, no? Ho tenim molt en compte, no? No centrar-nos només en autoconsum compartit, no? Sí que la part principal està centrada en això, però també fa una visió més àmplia, no? Que les comunitats energètiques no són l'autoconsum compartit. L'autoconsum compartit és una eina, no? Per tirar-les endavant. I creiem, sí, que podria ser un punt de partida. I creiem que és un caramel, no? Que la gent li agrada. Ara aquí també fan comentaris de fer
construir un argumentari, no? Explicar els avantatges, no? Que tenen les comunitats energètiques per també així poder convèncer, no? El veïnat que no està tan decidit. La creació d'estructures de govern participatives. Això ho veiem molt a la figura que veiem indispensable, no? Òbviament, a una comunitat energètica. Qui dinamitza aquests processos participatius, no? Qui fa de mediador o mediadora en aquests processos? Això ara mateix no s'està, no? Encabint, no s'està adreçant gaire. També pregunten si la regulació anirà desplegant-se en base a les necessitats de les comunitats o de les grans empreses i lobbies energètics. Bé, no tenim resposta, però cal fer pressió, no? I per això també l'objectiu d'aquest projecte, no? Enfortir, no? Fer lobby, no? També per poder dir, ei, una comunitat energètica és molt més, no? que unes plaques fotovoltaiques. Venguin que tenim una comunitat energètica perquè tenim una instal·lació a casa. També com a problemàtica general aquí han posat que manca la voluntat d'alguns municipis, no? amb el tema de deduccions d'impostos, com l'IBI. Bueno, això, la nostra idea és fer recol·lectar tots aquests descomptes o deduccions, no? per fer una comparativa també, com estem. Sí, el que passa és que hi ha alguns ajuntaments que ho tenen implementat. El que passa és que després tarden moltíssim a gestionar-ho, pot ser inclús més d'un any. Aquí també el que em sorprèn que no hagi sortit encara a nivell d'autoconsum, no? Quanta gent coneixem que té la instal·lació però encara no té... La distribuïdora no l'ha validat, no? Bueno, jo també conec casos d'anys vista. Tenim en compte també la figura de l'agregador de la demanda, molt important, amb les comunitats energètiques també. Hi ha vincles realment locals, no?, amb el barri, fer teixit associatiu i veïnal,